Bona tarda. Comencem avui aquesta sessió del curs de gestió i distribució de xanals audiovisuals de l'Escola Terrassa de la UPC 2020, en el qual repassarem algunes de les funcions de pèrdues que utilitzem quan entrenem xarxes neuronals profundes. Començaré, doncs, a compartir la pantalla. Us recordo que teniu les presentacions de l'esdeveniment del calendari, o si no, en la mateixa Classroom. Som-hi. Abans de res, agrair en Kevin McGuinness i en Javier Ruiz, que són professors que m'han ajudat a preparar aquest tema. La motivació d'avui és ajudar, o sigui, a guiar l'entrenament d'una xarxa. Imagineu-vos que volguéssim entrenar una xarxa o un robot que hagués de córrer i en el nostre cas, aquest robot, podríem dir que està governat per una xarxa neuronal segurament profunda. Aquí no hi ha moltes capes, però recordeu que l'altre dia vam veure que aquesta seria una forma de representar una xarxa neuronal amb la seva capa d'entrada, els seus paràmetres ocults, tots aquells milers de paràmetres que vam veure i una capa de sortida. Llavors, el que volem avui és, ens centrem en com comparem les sortides de la xarxa, quan estiguem entrenant, amb els valors que volem que la xarxa acabi predint, a partir dels valors que diem de la veritat terreny, o en anglès, la ground truth. La forma de comparar les prediccions amb els valors de veritat que esperem s'anomena la funció de pèrdues, és aquesta L, que compara les prediccions amb els valors reals, els valors que volem de podríem obtenir, i que tot això depèn d'una sèrie de P's, aquí posaré la lletra W per caracteritzar tant els P's com els biaixos de la xarxa. I tots aquests paràmetres que l'altre dia vam estar veient que eren moltíssims amb un perceptró multicapa. Aquesta és l'estructura del tema. Veureu que primer de tot parlaré d'uns quants conceptes que venen a veure en la funció de pèrdues i com entrem les xarxes. Després, el nucli de la xerrada serà parlar de funcions de pèrdues clàssiques en aplicacions de regressió, classificació i també, de fet, de rànquing, d'ordenació de resultats. Llavors, un altre tipus de funcions de pèrdues que s'anomenen de regularització, que el que ajuden és a entrenar millor. No, com un extra s'acostuma a posar, doncs, perquè es veu que llavors, quan entrenes, doncs, tot el procés va una mica millor. Anem a començar amb les definicions. A nivell de terminologia, aquestes funcions de pèrdues, de vegades també se'ls anomena la funció de cost o la funció objectiu o la funció d'error. És probable que trobeu aquesta terminologia utilitzada de forma ambivalent. Sempre és el mateix. L'aplicació i els conceptes que hi ha darrere és el mateix, només que us pot confondre a vegades si utilitza una terminologia o una altra. Què és el que ha de fer la funció de pèrdues? El seu objectiu és mesurar la qualitat d'un conjunt particular de paràmetres, entén paràmetres de la xarxa, basant-nos en com ve la sortida de la xarxa, si millor que tenim aquesta xarxa, i que té aquesta sortida, ho fa. O sigui, com de bé la sortida de la xarxa encaixa amb la veritat terreny de les etiquetes que tenim a les dades d'entrenament. Per exemple, imaginem que tenim una xarxa que resol un problema de preguntes i respostes. Això és un joc que es diu, o es deia, no sé si encara existeix, el Trivial Pursuit. Doncs hi ha una sèrie de preguntes, no? Imaginem que fem una de les preguntes, aquesta d'aquí, ens ho fem d'alguna forma la pregunta a la xarxa i la xarxa dona una resposta. Aquesta entrada X, que seria la pregunta, la xarxa li dona aquesta resposta F de teta de X, que seria aquesta resposta, i el que volem fer és comparar aquesta resposta amb la veritat terreny, que si jugam mai aquest joc, la resposta està darrere, seria el resultat que posa aquí darrere. Això seria la Y, l'etiqueta o veritat terreny. Doncs aquí us estic, crec que ja he introduït aquests conceptes abans, però els recordo perquè avui els utilitzaré moltíssim a la sessió. Tenim les entrades X, la sortida F, teta X o Y amb barret, també és el mateix.
i la I sense barret seria l'etiqueta de veritat terreny. El que ens permet comparar les prediccions de la xarxa amb la veritat terreny és el que s'anomena la funció de pèrdues. És important que aquesta funció de pèrdues ens doni un número. Val? Recordeu que aquí volem fer la retropropagació i que per saber la retropropagació necessitem una funció per poder calcular les seves derivades, els canvis, i a partir d'aquí anar actualitzant els pesos de la xarxa. Llavors, aquesta funció de pèrdues, que en el fons el que fa és com un tipus, una espècie de distància, ho podeu pensar, entre les prediccions i la xarxa, doncs ens ha de dir com de bé ho està fent la xarxa per les dades d'entrenament, que són les dades que utilitzem per estimar els paràmetres de la xarxa. Les entrades, els paràmetres, els pesos dels biaixos i les etiquetes. I això seria l'error, no?, que té la xarxa en aquest moment. Llavors, una cosa que és una mica interessant de reflexionar és que la funció de pèrdues el que fa és guiar l'entrenament. I, és a dir, a mesura que anem entrenant la xarxa, l'objectiu serà que el valor de la funció de pèrdues vagi baixant. Però cada vegada, malgrat que no utilitzem una funció de pèrdues per fer l'entrenament, pot passar que al final el resultat, l'aplicació final, l'avaluem amb una funció que sigui diferent. És a dir, que la forma com avaluem el sistema, al final, de vegades no té per què coincidir amb la funció de pèrdues. De vegades s'agafa una funció de pèrdues que té unes propietats que va molt bé per entrenar, per exemple, de ser diferenciable, i després s'avalua amb una funció diferent, que potser no és diferenciable. El que s'intenta fer és que la funció de pèrdues doncs, tingui una certa relació amb l'objectiu final que voldrem avaluar. Però només té ser clar que de vegades no coincideixen. L'objectiu final que volem resoldre no encaixa tot amb la funció de pèrdues que utilitzem perquè hi ha funcions de pèrdues que tenen noves propietats que són més interessants que d'altres. Aquí teniu un exemple d'aquest concepte. Avui us ensenyaré una funció de pèrdues que es diu Negative Log Likelihood. Oblideu-vos de moment de què vol dir això, però és amb la qual vosaltres fareu algun dels laboratoris. I aquesta funció de pèrdues, que és diferenciable, per tant, podem calcular la retropropagació amb els seus gradients. Quan anem entrenant, això tindrem un eix que es diu d'èpoques. Cada vegada que vegi totes les dades, direm que ha vist una època a la xarxa. I aquestes corbes van baixant. Fixeu-vos aquí, ja en blau, hi ha les valors de funció de pèrdues sobre les dades d'entrenament, per tant, sobre les quals s'ha calculat els paràmetres de la xarxa, i en carbassa les dades de test. Val? Per altra banda, sovint, crec que ja us vaig introduir un dia, que hi ha una mètrica que s'anomena l'exactitud, l'accuracy. I aquesta mètrica també, no sé si ho vam arribar a parlar, però no és la millor funció no es pot diferenciar així tal qual. Però és una mètrica que pot ser interessant com per avaluar com de bé funciona un sistema. Llavors, malgrat que entrenem amb una funció de pèrdues, com aquesta, la Negative Log Likelihood, que us la definiré més endavant, pot passar que després acabem avaluant amb una funció diferent, per exemple, l'exactitud, l'accuracy. De fet, justament, mireu, l'exactitud és un valor que, si us recordeu, és el percentatge de prediccions correctes respecte a totes les prediccions que faig, bé siguin de positives o negatives. Llavors, aquí veieu com durant l'entrenament l'exactitud doncs, va augmentant, per tant, bé, arriba fins al 99%, havia començat a un valor menor, mentre que les funcions de pèrdues van baixant. Les funcions de pèrdues, com que representen un error, una funció de distància, voldrem que a mesura que l'entrenament va avançant, ja se'n vagin cap a baix. I la mètrica d'avaluació, depèn de quina sigui, en aquesta, per exemple, que és l'exactitud, l'accuracy, voldrem que justament augmenti, que millori amb el temps, a la mesura que anem entrenant. Pregunta per vosaltres, que podeu respondre pel xat, si voleu. A la figura de dalt hi ha dues corbes. La corba blava, que és el valor d'una funció de pèrdues, la que sigui, però que com més baixa millor, val? I amb taronja, l'evolució de
la funció de pèrdues amb les dades de test. És a dir, és la mateixa mètrica, la mateixa funció, que mesura com l'error entre les prediccions i la veritat terreny, però en un cas s'ha calculat amb les dades d'entrenament, les dades i etiquetes de les dades d'entrenament, de la partició d'entrenament, que és el que utilitzem per entrenar la xarxa, i en altre cas, amb les dades de test, que si us recordeu, aquestes dades no les utilitzem mai per entrenar la xarxa. Val? Són dades que la xarxa no veu, amb la qual no utilitzem els seus paràmetres. En aquesta gràfica que teniu aquí, podeu veure que la corba blava va, en general, menys en aquest punt, va per sota de la corba taronja. Creieu que això és normal? O és sort? O hauria de ser al revés? O creieu que el comportament sempre hauria de ser així? És desitjable aquest comportament que veieu en aquesta figura? Quina és la vostra opinió al respecte? És desitjable? És sort? O justament, o no? O justament voldríem al revés? Què creieu? Podeu escriure al chat i així serà la sessió serà una mica més interessant. Molt bé. Hi ha una resposta, gràcies per participar, que diu que creu que seria millor que fos al revés. Em podries explicar per què creus que hauria de ser al revés? Sí. Sí, de fet, la resposta diu, jo crec que millor al revés. Si l'agafo la resposta textualment, haig d'estar d'acord, eh? Vale. Sí, la comentari està justificat dient perquè les dades finals amb les quals avaluem són les de test. Per tant, són les que voldries que fos millor. I això és... Vist així, la resposta té tota la lògica del món. I, llavors, malgrat que això és el que voldríem, no? Voldríem que quan portem el model en producció, quan vegi dades noves, ho faci millor que amb les dades d'entrenament, això és, jo diria que és irreal, és no realista, perquè justament si utilitzem unes dades per estimar els paràmetres d'una xarxa, per entrenar-la, és que si l'entrenem bé, la xarxa, com a mínim, ho ha de fer amb aquestes dades, perquè aquestes les ha vist i sap la seva resposta, no? Sap la seva solució. Penseu que en el cas extrem que pot arribar a fer un model d'aprenentatge automàtic és memoritzar les dades, no? Que les apunta totes i llavors amb les dades d'entrenament ho fa perfecte. Però quan ensenyem dades noves, és d'esperar que no funcioni tan bé, perquè són dades que no he vist mai. Llavors, el que voldríem és que la funció de pèrdues amb les dades d'entrenament vagi cap avall, que redueixi, i que alhora amb la funció de pèrdues amb les dades de test també vagi cap avall. És a dir, que el comportament sigui el mateix, en el sentit de que l'entrenament vagi cap avall, sempre. Però és normal, és a dir, no, si m'agrada, gràcies al comentari, però justament el comportament que veiem sí que és l'esperat. És normal que la xarxa vagi una mica millor amb les dades que ja ha vist que no pas amb les dades que no ha vist mai. Tot i que, idealment, haurien d'anar una sobre l'altra. Això és el que seria perfecte. Això seria trobar un molt bon punt de treball, no? Perquè la xarxa sempre pot jugar entre o memoritzo les dades o no, o no tinc prou capacitat per memoritzar les dades, llavors intento aproximar. I que quan aproximi, que és el que fa les xarxes al final, generalitzi. Recordeu que ens vaig explicar el primer dia que el que volem és que els models d'aprenentatge automàtic generalitzin, que vagin bé per dades que no hem vist mai, que vagi tan bé com per les dades d'entrenament com per les dades que no he vist mai. Això és el que seria fantàstic. Però és normal, sí, és normal que amb les dades de test vagi una mica pitjor que les d'entrenament. Per tant, aquest comportament és el que normalment acabareu veient. Però moltes gràcies per participar. Igualment, és molt millor participar que no tota la resta dels 30 restants que no heu participat. Sisplau, participeu. Sí? Així crec que tots aprofitareu millor la sessió i a mi també m'ajudarà a veure com ho porteu. Vinga, seguim.
La funció de pèrdues té una altra propietat i és que quan encaixi, si quan les seves prediccions siguin exactes, exactament a les etiquetes de veritat terreny, el que esperem, el seu valor ha de ser 0, no? Quan siguin idèntiques, quan tot el que predim sigui encaixi, l'encerti sempre amb la veritat terreny, amb les etiquetes, el seu valor és 0, és una funció de pèrdues. Per tant, 0 és el millor valor que pot tenir. Per tant, quan entrenem, ens trobarem en situacions com aquestes, en principi. Quan comencem a entrenar, recordeu que el que fem és comencem al principi amb uns paràmetres de xarxa que són aleatoris. Llavors, quan comences a entrenar, que seria en aquest eix, teniu d'esquerra a dreta, aquesta prova es diuen èpoques, vol dir que a mesura que van passar les èpoques, una època és quan la xarxa ha vist tots els seus paràmetres després de veure totes les dades d'entrenament. Totes les dades d'entrenament, a tots els paràmetres, i mesuro a veure ara quin és el meu valor de funció de pèrdues. Surt un punt a la corba. Després l'aproximo contínuament, però en realitat són punts que després uneixes. Després, a partir d'aquí, torno a ensenyar totes les dades d'entrenament, torno a actualitzar els paràmetres. Si faig un pas més, o molts passos més en l'algoritme del gradient estocàstic descendent, i torno a avaluar. Llavors, el que voldríem és que a mesura que anem entrenant, a funció de pèrdues vagi disminuint. I és d'esperar que al principi de tot, que els paràmetres s'inicialitzen de forma aleatòria, la funció de pèrdua sigui més aviat alta i cap al final de l'entrenament, si tot anés superbé, la funció de pèrdua aniria cap a baix, tendint cap a 0. Idealment 0, tot, malgrat que això doncs, ja no passa. Sí, valors de funció de pèrdues propers a 0 vol dir que les prediccions s'assemblen a la veritat terreny, ground truth. Ho poso aquí GT, vol dir ground truth. Recordeu també que quan us vaig presentar l'algoritme de retropropagació, us vaig dir, mira, el que hem de fer és, si suposem que tenim una funció de pèrdues que és així, de fet us vaig dibuixar la funció de pèrdues de l'error quadràtic mitjà en un cas en el qual només teníem un paràmetre i, de fet, pensàvem en només una mostra d'entrenament i era una paraula perfecta i us donava aquell exemple de sistema, si tenim aquí aquest pes en aquest punt, ara cap on ens hauríem de moure. I aquella funció es diu una funció convexa que només té un mínim local. I en aquest tipus de funcions és relativament senzill anar actualitzant els pesos, els paràmetres del vostre model i em diu, tenim tot de cara per anar a parar amb l'algoritme del gradient estocàstic descendent, tenim tot de cara per anar a parar amb un mínim local. No? Perquè en aquesta superfície que teniu aquí, estigueu on estigueu, si agafeu la derivada i aneu a la direcció contrària de la derivada, aneu cap al fons. Per tant, això seria fantàstic. De fet, just avui, un professor de Punteu, que és un investigador molt bo en temes d'aprenentatge per reforç, ha publicat aquest piu que us he posat aquí, que diu, ens va plantejar aquesta pregunta, no? Imagineu-vos que teniu tres funcions de pèrdues i pregunta, doncs, quines d'elles, si imagineu-vos que heu de construir amb xarxes neuronals. Ell no diu xarxes neuronals, però és igual. Això us ho feia això jo perquè el curs de xarxes neuronals. Voleu construir un cotxe autònom que es condueixi ell sol i ho feu amb una xarxa neuronal. No? Poseu allà una gran porrada de dades de conducció automàtica i espereu que la xarxa aprengui a conduir. Si heu d'estimar els paràmetres del vostre programari, d'aquestes tres funcions de pèrdues, quina creieu que és la més fàcil de trobar la millor combinació de paràmetres, amb el que hem vist, d'aquests tres colors? Molt bé, aquí hi ha respostes, doncs el Sebastián, ai, perdó, no hauria de dir noms, és igual, una persona ha dit
blava, una altra persona ha dit blava perquè té un mínim local. Doncs, sí, no? Tot us he explicat, és així. O sigui, ja us avanço que ell, si podeu clicar i podeu estar pendent d'ell del Twitter a veure què acabarà explicant, perquè aquí ja ell està explicarà alguna cosa. Si mireu les respostes, ell diu... crec que si mireu les respostes, diu, bueno, i després ja us explicaré quin és el truco, no? Per tant, podeu estar pendents del Twitter a veure què explica. Diu, punchline coming soon, vol dir, aviat us explicaré per què us he fet aquesta pregunta. Val? I aquí teniu totes respostes de gent que està interactuant amb ell, donar-li respostes. Però bé, la resposta bàsica, més enllà del que ell tingui en ment que voldrà explicar després, és la blava, no? Perquè és la funció més fàcil de trobar el mínim local i com si ens podem col·locar el mínim local, en principi el sistema funcionarà de la millor forma possible. I si el sistema funciona de la millor forma possible, el nostre cotxe serà més segur, no? Serà més segur, serà menys probable que tingui un accident o que s'espatlli o que sí. O sigui, serà, en principi, és el millor. Per tant, perfecte. Podeu estar pendent del seu Twitter a veure com acaba el debat o li podeu respondre, si voleu. I podeu dir que és això avui el clàssic, que esteu molt intrigats amb la resposta que donarà. Llavors, les males notícies que no és així. Si la funció de pèrdues té més aviat una pinta com la que us dibuixo aquí. Val? En realitat, aquestes funcions de pèrdues tenen molts i molts i molts paràmetres de l'ordre de milions, no? En el cas de les xarxes neuronals, i ni de formes convexes. Poden tenir, si per fer algun tipus de visualització, podeu imaginar amb aquesta superfície que teniu aquí, val? On hi ha molts mínims locals. I llavors, òbviament, depèn d'on comencis a buscar, et pots quedar atrapat a un mínim local d'una forma molt fàcil. Sí que és cert, i la... no sé si aquí em poso, sí, no? Sí que és cert, per exemple, que en el camp de les xarxes neuronals profundes s'ha evolucionat molt en com fer arquitectures, com fer xarxes que, malgrat que podien tenir formes de pèrdues molt complicades com aquestes, no siguin tan complicades i que, per tant, sigui relativament probable trobar mínims locals, combinacions de paràmetres en les quals la funció de pèrdues és baixa i que, per tant, el sistema doncs, funciona prou bé. O si més no, funciona millor que altres tècniques que pugueu provar. Per tant, aquí, per exemple, hi ha una característica de les xarxes neuronals que us explicaré d'aquí uns dies, que es diuen les connexions skip, no sé com dir-li, que salten. Ja m'inventareu un nom, però com de vegades et saltes capes. Val? Hi ha fins ara hem vist que una capa està connectada amb totes les neuronals de l'altra capa. Doncs, què passa si comences a posar connexions de forma que et puguis saltar capes? Això s'anomena les connexions que salten. Ponts. Doncs, quan tens ponts, la funció de pèrdues simplifica molt. Per tant, és molt més fàcil trobar mínims locals. De fet, no tant per aquest les connexions de pèrdues, sinó, de fet, hi ha un artista, no? Aquest noi, Javier Ideami, que s'ha dedicat a generar vídeos de funcions de pèrdues xarxes neuronals. És un tema artístic, això, que us estic ensenyant. Us ho podeu mirar i crec que fa instal·lacions artístiques sobre les funcions de pèrdues de les... Veus, aquí el senyor està per aquí passejant-se i mira les funcions de pèrdues. Us ho podeu mirar i si teniu inquietuds artístiques, potser també podeu explorar aquest tema. Vale? Mireu aquí aquesta web que té ell i t'explica... Bueno, té molts perfils de funcions de pèrdues. Propietats. Com voldríem que fos una funció de pèrdues? No? Voldríem que variés de forma suau amb els canvis en l'entrada, no? que no hi hagi uns canvis com molt forts, que sigui fàcil d'entrenar amb algoritmes com el gradient descendent i que sigui com fàcil calcular a petits canvis els paràmetres per tenir millores en la funció de pèrdues. Però això realment és una mica de prova i error. No hi ha grans seguretats matemàtiques respecte que trobarem
els mínims, però de forma pràctica funciona prou bé. I per això estem aquí, fent aquest curs. Fins aquí la primera part de motivar-vos perquè és important les funcions de pèrdues i quines propietats, quina pinta tenen aquestes funcions. Ara us presentaré, de fet, dos o tres tipus de funcions de pèrdues que per adreçar problemes de regressió i de classificació, que són els dos grans problemes que hem anat veient durant el curs. Tornem a un cas que hem vist moltes vegades, a veure si ho seu seguint, que és el problema de predir el preu d'una casa a partir d'una sèrie de paràmetres. Primera pregunta, si aneu seguint. Aquest tipus de predicció, aquest model, com es diu? Quan resolem un problema de predicció o de regressió d'aquesta forma, com se li diu aquest tipus de regressió? Podeu escriure al xat. Deix. Val. Sí, això seria una regressió lineal, sí? Perquè el que estem fent és una combinació lineal entre els paràmetres d'entrada i els pesos. Perfecte, molt bé, la vostra resposta. També una resposta es dieu, això es podria implementar amb un perceptró. És cert, no? El perceptró és una arquitectura que permet, per exemple, resoldre aquest tipus de problema. Si la seva funció d'activació, anem a dir, és la identitat, vol dir que no n'hi ha, justament el que teniu és un sistema que resol un problema de regressió lineal. Llavors, anem a la pregunta ara que ens plantegem. Diu, quina funció de pèrdues que vosaltres ja coneixeu podríeu escollir per resoldre aquest problema? I estic fent una pregunta que ja heu vist en altres sessions del curs. O la resposta ja l'heu vist en altres sessions del curs. Quina funció de pèrdues ja coneixeu que ens serveix per aquesta tasca, que ens pot servir? Una de les respostes és la sigmoide. La sigmoide no és una funció de pèrdues. Val? La sigmoide era una funció d'activació. Era quan teníem el perceptró, dèiem, el perceptró és el que fa és una combinació lineal dels paràmetres d'entrada amb els pesos i després, per afegir-hi una no linealitat, podem posar la funció de sigmoide. Però, per altra banda, que us vaig explicar, crec que el tema de la retropropagació, vaig dir, bé, podem calcular la derivada de la sortida respecte als paràmetres, no, la funció de pèrdua respecte als paràmetres, un paràmetre, sí, crec que vaig fer el cas concret de, si intentem resoldre el problema aquest de les cases amb un únic paràmetre, B doble, i utilitzem tal funció de pèrdues, podem calcular la derivada de la funció de pèrdues respecte a aquest paràmetre i així anar-lo actualitzant. Val. Veig que ja heu donat la resposta, l'error quadrat i mitjà, en anglès MSE, mean square error, que és el mateix que la distància L2. Sí? Aquesta ja l'heu vist. Més enllà d'aquestes, us en podeu imaginar alguna altra, que de fet fins i tot pugui ser més fàcil que la L2. L2. No? Bueno, ara crec que la veurem, però crec que és encara més intuïtiva. Aquí teniu les expressions de la funció L2, de l'error quadrat i mitjà, en la qual el que tenim és, aquí estic expressant-ho si tinguéssim no només una mostra, sinó tinguéssim n petites mostres. Potser hauria de posar majúscula, però bueno. Tinguéssim n parells de prediccions i del terreny. Si tinguéssim un conjunt de n mostres d'entrenament amb les seves etiquetes i el que féssim és acumular l'error quadràtic per cadascuna de les prediccions. Això és el subíndex I, us està fent això. Però, bàsicament, el que faries és agafar la de terreny, etiqueta, restar-hi la predicció de la xarxa,
per la mostra d'entrada i que correspon, restar-ho i fer el quadrat. Sí, seria l'error quadràtic. L'error quadràtic, l'error quadràtic seria per una mostra i com que tenim mostres, la sumem i dividim, doncs és l'error quadràtic mitjà. Si el que fem aquí és dibuixar la diferència del que seria la forma d'aquesta funció de pèrdues respecte al paràmetre aquell d'entrada W que vam dir, tindria una funció així com de paràbola respecte a un paràmetre, si fos un regressor amb un únic paràmetre W, com el que vam fer el dia de la retropropagació. Per altra banda, hi ha una altra funció de pèrdues que s'anomena la funció L1, que seria el min absolute error. Quina és la diferència ara? Ara, en lloc de fer el quadrat de la diferència, senzillament em quedo amb el valor absolut de la diferència. I en aquest cas, la forma, o sigui, l'error, podeu pensar que teniu la distància, no? Si aquesta distància entre les dues prediccions és 0, doncs val 0. I llavors, com més gran sigui la distància entre aquestes dues mostres, ja posaré l'eix aquí, això té una relació lineal i si la predicció és més gran en valor absolut que la i, sí, bàsicament, que si això és negatiu, no? Si estem aquí negatiu, això en lloc de seguir la identitat, el que fa és que el fa positiu. Llavors, aquí teniu la forma de les funcions de pèrdues segons la diferència entre la y i la predicció. Llavors, pregunta. D'aquestes dues funcions de pèrdues, si haguéssiu de calcular-ho, si voleu, penseu que calcular-ho amb un ordinador, però si voleu pensar-ho, si voleu calcular-ho vosaltres amb a mà, anem a dir, o de cap, amb un llapis, quina creieu que és més fàcil o més ràpida de calcular de les dues? Què més ràpid de calcular? L'error mitjà absolut o quadràtic? La L1, no? Perquè és fer diferència i valor absolut. En canvi, l'altre és de fer diferència i al quadrat, que és una multiplicació. L'operació multiplicació costa més de resoldre que no pas fer valor absolut. Sí, això per una persona i per una màquina és el mateix. Perfecte. Llavors ja sabem que, per exemple, la L1 tindria un avantatge respecte a la L2 perquè és més ràpida de calcular, no? Requereix menys càlculs. Això, a priori, això és bo. Ara aquí hi ha una altra pregunta. D'aquestes dues funcions de pèrdues, quina creieu que és més sensitiva als layers, que no sé com es diu en català, però vol dir quan tu tens una dada que se'n va de la distribució, típicament, imagina que reculls dades, no? Segons estan fent les dades. L'altre dia us ho vaig treure, aquest tema. Dades de preus d'immobles i llavors de cop hi ha un immoble, jo què sé, no? Doncs que això, que s'ha menut entre familiars o que no segueix la distribució del mercat obert, no? O sigui, és una mostra que no segueix la distribució de gairebé tota la resta de dades. Són els outliers, que deu tenir un nom català i després ja el buscaré com és. En aquest cas, aquí us estic dibuixant, no layer, però en el... Bueno, sí que quan fas la diferència, no? Això et surt molt més gran que 1. O sigui, vol dir, en aquest eix te n'estàs anant com moltíssim més lluny, cap aquí o cap aquí, és igual. En qualsevol dels dos sentits. Si teniu un d'aquests casos, normalment el que vols és que... el problema dels outliers és complicat, perquè aquí el que estarem fent és... tindrem moltes mostres. Calcularem la funció d'error L1 i L2 per cada mostra d'entrenament. No? I després, a més, com tindrem moltes mostres,
agafarem tots els errors i els promitjarem. Però si hi ha una de les mostres d'entrenament, que és que no segueix aquesta distribució, et surt un valor que es dispara, no? Una mica, segons com, això et pot dominar tot l'entrenament. Pot dir, com que al final les acabaràs sumant tots, si tens una d'aquestes restes que és molt més gran que la resta, encara que promitgis, sí, aquell valor et dominarà i, a més, t'estarà com portant com un soroll, no? en el que tu volies fer, perquè tens com una mostra que no hauria d'estar allà, perquè no pertany a la distribució que tu volies modelar. És a dir, són dades que tu les reculls, que són reals, però que no es correspon al problema que tu vols modelar. Però que a nivell pràctic això passa. Vull dir, quan aneu a resoldre problemes pràctics i aneu a recollir dades, us trobareu amb aquests casos molt sovint, i és un mal de cap molt gran. Llavors, si és un mal de cap molt gran i pot passar, aquí estem, el que estem fent és calcular la funció de pèrdues. Per tant, el que la pregunta que us ve a dir aquí és, si tenim un cas d'aquests que se'n va a la distribució molt, aquest cas, quina de les funcions de pèrdues es comportarà de forma pitjor per aquest cas. És a dir, que encara amplificarà el seu efecte d'outlier. No? Si teniu un valor que se'n va molt i que tu voldries que no estigués aquí, però no pots eliminar perquè d'entrada no saps ni que existeix. No? D'entrada no s'ha colat des d'entrenament i ja està aquí. Però el que vols és que almenys que no domini molt en la funció de pèrdues, que no tingui el mínim impacte possible. Quin creieu? Si voleu, fem un cas que no sigui superextrem. Imagineu-vos que tenim tots els valors d'entrenament més o menys estan per aquí, llavors n'hi ha un que està aquí amb el 3. Val? I que N són 10. Tenim conjunts de 10 mostres, calculem, les agreguem totes 10, però n'hi ha, gairebé totes estan per aquí, d'aquests valors d'aquí, llavors, pum, n'hi ha una que està aquí. Entre la funció L1 i la L2, quina de les dues li farà més cas, anem a dir, en aquesta mostra que la teniu per aquí descontrolada? Bé, tots heu respost ja. No estic segur si esteu responent. Sí, crec que esteu responent l'última pregunta que us he fet, no? Les últimes respostes són les correctes, que esteu dient la L2, perquè la L1 puja així. Si tenim una mostra que està, un outlier que està per aquí, doncs donarà aquest valor de L1, que potser respecte a la resta de mostres, doncs, bueno, serà més gran, però no serà molt més gran que si la resta de mostres estan per aquí, tindrem valors de pèrdues en aquest rang. En canvi, la L2, si tenim un outlier, és que aquí ja no surt ni dibuixada, està molt fora de pantalla. Per tant, quan el projecti sobre l'eix Y, tindrà un valor de pèrdua supergran que quan el sumim la resta de mostres dominarà aquell outlier. I, per tant, anem a dir que tota la resta de feina que hauré fet de calcular les diferències de les mostres que sí que estaven bé quedaran tapades, quedaran ocultades i camuflades per culpa d'aquest outlier. Sí? Per tant, en aquest sentit, L2, doncs, malament, no? Això és el que diu aquí, diu, la L2 té problemes quan tenim outliers en les dades. Ui, això va molt ràpid. Aquí teniu, com anava això? Teniu una distribució de dades, teniu la predicció en la vertical i les dades d'entrades a la horitzontal, intentem predir el valor de la pendent que s'ajusti en aquestes mostres que veieu aquí, que no em surt en vermell perquè és un vídeo. Bé, perquè veieu el ratolí, no? Si veieu que aquí té una distribució de mostres, que hi ha per aquí, i pum, i aquí dalt hi ha el que serien aquests outliers, mostres de fora de distribució. La funció L2 et col·loca les mostres fora de distribució aquí dalt. I aquí teniu que, en aquest cas, si tu sumes la pèrdua de cadascuna d'aquestes boletes, surt una funció de pèrdues total de 42,26. Aquí el que veieu, és que va molt ràpid, et fa tot el procés d'ajustament de la regressió lineal.
És divertit. Fa el vídeo. Vale, veieu? Això fa com una mica com tot l'entre... Ui, ara m'he passat de pàgina, perdó. Això és la L2, val? I fixeu-vos com queda la... com queda la recta. O sigui, aquesta recta, malgrat que clarament, si vosaltres donéssim un regle i un llapis, la posaríeu així, el regle. No? Però per efecte d'aquestes tres mostres que hi ha per aquí dalt, queda torçat el regressor lineal. Sí, això fa una mica doncs, que l'entrenament no sigui molt bo. En canvi, hi ha altres funcions de pèrdues com aquesta. Aquesta és una altra, que es diu Smooth L1, que no... crec que aquí no us l'he posat, potser està a la propera pàgina, però és igual, que hi ha altres funcions de pèrdues, que es diu Smooth L1, que té aquesta forma, bàsicament és com una... bueno, és una modificació de la L, entre L1 i la L2. Si bàsicament per valors molt grans es comporta com una L1, si quan estem per aquí, quan estem lluny de l'origen es comporta com una L1, i quan estem a prop de l'origen es comporta com una L2. Bàsicament la idea és aquesta, es diu Pseudo-Hoover Loss, i és interessant per això. Llavors, veieu que ara amb aquesta funció de pèrdues, el regressor lineal encaixa molt millor amb les mostres que tenim i no hi fa tant de cas a les mostres tan fora de distribució. Us torno a posar el vídeo perquè veieu com s'ajusta. És molt ràpid, però... si veu, no ho veiem tot, tot, tot. Aquí veieu com a mesura que vas connectant vas ajustant el regressor, això et queda diferent. No sé si puc fer un loop, toma ja. Ara això no pararà, no? Està bé? Vale, ara veus que ja no para. Sí? Crec que aquesta animació va bastant bé. A l'esquerra el que esteu veient és com es va aprenent el regressor lineal i a la dreta veieu els termes d'aquesta loss, en aquest cas de la Smooth L1, en aquest cas. Val? Abans, a L2, també posaria el loop. Crec que això el loop és nou, eh? Això fa poc no hi era. Veieu com en aquest cas, la total loss que la teniu a dalt té un valor bastant gran, perquè realment aquestes tres mostres d'aquí dalt estan emprenyant. Són les que teniu aquí, queden aquí col·locades. I fan que el regressor lineal no funcioni bé i que la funció de pèrdues total sigui molt més gran del que voldríem que fos. Bueno, al final això que fa és que no, que el regressor no s'entreni bé. El regressor lineal no entreni bé. Molt bé. Llavors, bueno, hi ha una funció, per si, i això és per nivell superior, i aquest nivell hi ha una funció de pèrdues que intenta com resoldre aquest problema, que és una funció com molt bastant elaborada, si voleu, que amb una... és una funció que té un paràmetre alfa que si el vas ajustant pots al final fixar que... o sigui, com una espècie... és entre una L2 i altres variants de funcions de pèrdues. Total, que si mai heu de fer alguna cosa de regressió, us proposo que mireu aquesta funció i que llavors fixeu l'alfa que us vagi bé. Val a dir que recordeu, però, que aquesta funció, malgrat que pugui anar bastant bé, del Jonathan Barron, requerirà més càlcul. I de vegades el que voleu és que entreni ràpid i que calculi ràpid. Molt bé, crec que ara és un bon moment per fer un descans de 10 minuts i després del descans seguirem amb les funcions de pèrdues de classificació. Vinga, fins ara. Seguirem a les 4. Comencem la segona part d'aquest mòdul sobre les funcions de pèrdues. Ara ens centrarem en el tema de les funcions de pèrdues per les tasques de classificació i de rànquing, vol dir d'ordenació. Permeteu-me que us comparteixi la pantalla i així veurem l'índex que us estava comentant. Perfecte. Doncs ara que ja hem vist les funcions de pèrdues típiques per regressió, anem a començar a mirar, si volem resoldre problemes de classificació, quines funcions de pèrdues podem utilitzar.
torno a insistir en quin és el problema de classificació. Ara mateix el que voldrem és predir variables categòriques sobre un nombre fixe de classes i, com per exemple, el cas clàssic de predir si un missatge de correu és correu brossa o no, o és interessant. Llavors, ara és molt important que tinguem clar com codifiquem, com representem les diferents classes amb les xarxes neuronals. Recordeu que el que vam dir és que si teníem més de dues classes, la forma d'atacar aquest problema en xarxes neuronals és posar una neurona de sortida per cadascuna de les classes, de forma que en aquest cas, si tinguéssim tres classes possibles, tindríem un vector de sortida de 3, i aquí faltaria una bola. Us quedeu amb el concepte general de xarxa, però no vol dir que aquí hi hagi dos, sinó vol dir que és una xarxa neuronal, la que sigui. La sortida té 3 valors i cadascuna de sortides està associat a una de les classes. Sí? Aquí, fixeu que aquí no he fet cap, en aquest cas no he fet cap, no hi ha cap capa softmax, val? Perquè això no s'ho mou, perquè senzillament el que estic dient és hi ha una xarxa neuronal, potser la sortida no l'últim perceptor no té ni cap sigmoide ni res i surten aquests valors. Pensem que l'últim perceptor només té és una capa lineal i ja està en aquest exemple. La primera pregunta, relacionat amb la idea de com codifiquem les classes, si recordeu com es diu el mètode de codificar les diferents classes en un vector, per exemple, de dimensió 3. Com podríem codificar la classe 1, classe 2, classe 3 en un vector de dimensió 3? Com es diu? O si voleu, com ho codificaríeu? Podeu escriure al xat, sisplau? Jo el que voldria és saber, per exemple, la classe 1, com la codificaria en un vector de dimensió 3? Si us estic preguntant per un concepte que crec que us vaig introduir el primer dia de classe, perfecte. Sí, la resposta és un one-hot, els vectors one-hot. Recordeu, ara insisteixo amb l'exemple, com codificaríem en aquest exemple la classe 1? Imaginem que tenim una mostra, bueno, és igual, aquí hi ha un 2, no? Imagineu-vos que el 2 té a veure amb aquesta classe 2. Val. Aquesta imatge, que això són píxels, si volguéssim tenir la seva etiqueta per poder calcular la funció de pèrdues, no? La xarxa d'una no sé què, i això ho volguéssim comparar amb un vector de veritat terreny, un vector també dimensió 3. Com la codificaríem, aquesta classe, si això és la número 1, número 2, número 3? Val, perfecte. La resposta seria 0, 1, 0, no? Un vector, o sigui, 0, 1, 0. Un 0 per la primera posició del vector, un 1 per la segona i un 0 per la tercera posició del vector. Perfecte. És això que ja vaig explicar, diria que el primer dia que us vaig presentar com representar les classes en un vector. No? Fem un vector tan gran com el nombre de classes amb les quals vulguem treballar i li posem un 1 a la posició de la classe que vulguem representar. Per tant, si tenim la classe 1, la classe 2 i la classe 3, les podem codificar d'aquesta forma, tal com ja heu proposat en el xat. Posem un 1 a la classe correcta i zeros a la resta de posicions i tantes posicions com classes que tinguem. Això és la idea del one-hot encoding. Imagineu-vos que tenim un one-hot encoding i imagineu-vos que tenim una xarxa que, per exemple, d'aquest exemple, de tenim imatges, uns dígits. En aquest cas, anem a simplificar el problema. Ja sé que a MNIST hi ha 10 dígits diferents, però per fer-ho més fàcil a l'hora de dibuixar, imagineu que només hi ha els dígits 1, 2 i 3, que només treballem aquestes tres classes, i tenim una xarxa neural, tenim una forma de codificar la classe dígit 1, dígit 2 o dígit 3, no? Que és diferent per cadascun d'ells. Pregunta, creieu que seria possible entrenar una xarxa neuronal perquè posant de l'entrada les imatges aquestes dels dígits
a la sortida fes les prediccions que fos i calcular la funció de pèrdues amb una distància L1 o L2? Si L1 o L2 volia dir, el que faríem és cadascun dels elements del vector, fem la seva diferència i la fem o bé el valor absolut i sumem, o bé el quadrat i sumem. Això seria la forma de treballar-ho. Seria possible fer això? Podríem utilitzar distàncies L1 i L2 per entrar a una xarxa perquè resolgués la tasca de classificació, de forma que en inferència ens donés sortides entre com one hot, no? Voldríem que la xarxa al final, a les sortides, donés vectors de l'estil one hot. Seria possible fer-ho, això? Creieu que sí o creieu que no? Si el que estic dient és bueno, si el veieu una pega, no? Bàsicament, si aquest vector, imagineu-vos que aquí tenim aquesta xarxa, això dona aquests valors, i diem, vale, això és una classe 2, no? Per tant, el meu vector de veritat terreny és 0, 1, 0. Veieu algun problema a l'hora de calcular una distància L1, L2? O sigui, existeixo que la distància L1 seria doncs 0,1 menys 0, valor absolut, més 2 menys 1, valor absolut, i 1 menys 0, valor absolut. Tot això ho sumes i això et dona un valor de distància a la 1. I a partir d'aquí podries arribar a calcular gradients i a tots els planetes de la xarxa. Hi veieu alguna pega en fer això? O la distància a la 2? Diria que esteu tots una mica descol·locats, però una mica la resposta és que no hi ha cap pega, vull dir, es pot fer. Això és un vector amb uns números, això és un vector amb uns altres números. Si tu tens dos vectors de la mateixa dimensió, podeu calcular distàncies de L1 i distàncies de L2 i va propagar. Això res us prohibeix, us limita a l'hora de fer això. Es pot fer, val? Es pot entrenar amb les funcions de pèrdues L1 i L2 per resoldre problemes de classificació. Això no hi ha problema. Després agafa, després en inferència, tu les teves prediccions, agafes... Aquí ja començarien les preguntes, no? Llavors, en inferència, després què faries, no? Hauries de vector que et donés la xarxa, mirar a veure amb quin s'assembla més dels possibles probables veritat terreny. Però si resols això, es pot fer, es pot resoldre un problema de classificació amb aquestes funcions. Una altra cosa és que sigui la millor opció, però de poder-se fer, es pot fer. De fet, jo ara us explicaré una altra forma que s'ha vist que funciona millor per entrenar xarxes per la tasca de classificació. La funció de pèrdues, que és la més popular a l'hora d'entrenar xarxes de classificació, s'anomena la funció de pèrdues de l'entropia creuada. Anem a veure què vol dir això. De fet, la fórmula fa bastant de por, però en el fons és bastant fàcil. Fixeu-vos-hi. Aquí tinc aquesta animació que hauria d'anar saltant cada vegada. Tenim la nostra dígit, la nostra xarxa, té aquestes prediccions. Això li direm que és el lògic, seria la sortida. En aquest cas no hi ha cap no linealitat, per tant, podria ser la sortida directament de la capa lineal, de la part lineal de l'última neurona. I com que és un problema de classificació, sí que aquí li posaríem una xarxa softmax, vale? Una capa softmax. La normalització softmax, ho vaig explicar l'altre dia, i aquí és el que direm S de L. A L li diré a la sortida de la xarxa, S de L és si feu la normalització softmax d'aquests valors. Si feu els números surt això, aquí no he fet tots els càlculs, però recordeu que era agafar cadascun d'aquests valors, elevar-ho a una exponencial i dividir per la suma de les exponencials elevades a cadascun d'aquests valors. Això era la normalització softmax que vam veure l'altre dia. Llavors, la gràcia de la capa softmax és que els valors de sortida una mica ja estan com dissenyats per tenir un valor molt alt i els altres molt més petits, que és justament la pinta que tenen els vectors one hot. Llavors, ara el que necessitem aquí és si tenim aquestes sortides
i aquestes etiquetes, com els comparem. La forma de comparar-ho és aquesta fórmula que teniu aquí, que és la fórmula de la entropia creuada, de pèrdues de l'entropia creuada. Que què vol dir? Insisteixo que potser fa una mica de por, però no és, és bastant fàcil, eh? Vol dir, posa un signe menys, vale? I fes una suma en K. K, en aquest cas, és a les dimensions del vector. Per tant, aquí seria un... K aniria de 1, 2 i 3, o 0, 1, 2, com vulgueu. I agafa a valor de l'etiqueta i de K, per tant, o 0, o 1, o 0, i multipliqueu pel logaritme de la sortida de la softmax pel lògic K, no? O sigui, I de K l'alinies amb el lògic de K, és a dir, aquesta I de K s'alinia amb aquesta, aquesta I de K amb aquesta i aquesta I de K amb aquesta. Llavors, si fem això, de tots aquests valors que hi ha aquí, quin és l'únic que es té en compte en aquest, bueno, en aquest cas, en aquest exemple, d'aquests tres valors que hi ha aquí, quin és l'únic que es tindria en compte a l'hora de calcular el terme, la funció de pèrdues d'entropia creuada d'aquests tres? Quin és l'únic? Perfecte. Veig que hi ha de vosaltres hi ha respost, que és el 0,7. Per què? Sí, és, la resposta és correcta. I per què només el 0,7? Què els hi passa al 0,1 i al 0,2? Què els està passant? Per què els ignorem en aquest exemple? Però vostres respostes, eh? Si hi ha una resposta que és correcta, que diu només té en compte el 0,7. Vale. Perquè els multipliquem per 0. Eh? Fixeu-vos que el que estem fent és fent aquests... Si calculem els logaritmes d'això, vale? És igual, es calculen, no? Que surti, i els multipliquem per valor de la I que li correspon. Llavors, aquest el multipliquem per 0. Aquest el multipliquem per 0 també. Per tant, no els hi farem cap mena de cas. L'únic que els hi farem cas és en aquest, el logaritme d'aquest, de fet. Sí? I aquesta seria la contribució a la funció de pèrdues d'aquesta predicció. O sigui, això, penseu que estem fent entrenament. Val? Per tant, tenim totes les dades d'entrenament, tenim aquesta mostra d'entrenament en concret, que sabem en concret que la seva etiqueta és aquesta, la passem per la xarxa, per el que sigui, dona aquests lògics, després el softmax dona això, i ara calculem la funció de pèrdues. I per fer-ho, el que farem és, de fet, és fer almenys logaritme del 0,7, que seria la contribució d'aquesta mostra a la funció de pèrdues, que és el que després necessitarem per calcular els gradients i tots els paràmetres. Si ara aquesta... Anem a analitzar amb més detall. El que he explicat ara aniré amb més detall, per si no ho heu seguit, crec que ara ho acabareu entenent, eh? Però ara aniré donant voltes sempre la mateixa idea. Va, el que deia, aquí el que tenim és la contribució d'aquesta entrada per al lot d'entrenament. Veureu que quan, us ho explicaré el proper dia, però quan entrenem el que fem, de fet, serà calcular la funció de pèrdues per unes quantes mostres d'entrenament, acumular-ho i després actualitzar els paràmetres de la xarxa, fer el gradient estocàstic. No, de fet, no, ho vam fer l'altre dia a pràctiques, no? Que ja fèiem un lot de 10 mostres i utilitzàvem els paràmetres cada 10 mostres, amb la funció de pèrdues i utilitzant cada 10 mostres. Llavors, aquí el que estem fent és, per una banda, hi ha aquest I de K, que té a veure amb el vector OneHot, on només compta el que és 1, i, per tant, en el fons, l'única cosa que estem fent és quedar-nos en el menys logaritme del softmax de la classe que pertany en aquesta mostra. Llavors, sí que és important que tingueu present que la funció menys logaritme té aquesta pinta. Això és la funció menys logaritme, que vol dir que, fixeu-vos, perdó, és un menys logaritme de la funció softmax. Val? El sortida de la capa softmax, entre quins dos valors estava acotat? O sigui, en cadascun dels elements de la sortida d'una capa softmax, entre quins dos valors
estava acotat. Podeu respondre al xat, si us plau. Si aquest valor d'aquí, o aquest d'aquí, entre què i què? Entre 0 i 1. Sí? Recordeu que el sòmax d'exponència, no sé què, però després ho normalitzaves entre la suma de tots els exponencials i feia que allò només podia anar entre 0 i 1. Per tant, en aquest que us dibuixo almenys logaritme, jo només us poso entre 0 i 1. Llavors, almenys logaritme, el que fa és donar un valor molt alt a quan el sogmax és molt petit. Per tant, això què vol dir? Que té molta pèrdua si el sogmax, si el del sogmax és petit. Què vol dir això? Sí, fixeu-vos que ens estem centrant en la classe d'interès. La classe, doncs, la classe, sí, aquí, ens mirem només la S de L és de fet el d'aquest, el de la classe que encaixa, no? La classe de la mostra. Si la xarxa ho estigués fent molt bé, com perfecte, en aquest punt, quin valor hauríem de tenir? Mireu que la xarxa està superben entrenada, val? A la sortida de softmax, aquí què hauria d'haver-hi? Un 1. No? Si la xarxa estigués ben entrenada, justament la seva predicció hauria de ser l'etiqueta de l'habilitat terreny. O sigui, tindries un 0, 1, 0 o una cosa gairebé molt propera a això. Llavors, si el valor que prediu la softmax per la classe d'interès és alt, vol dir que estem aquí, val? Vol dir que a la sortida del softmax estem aquí. Si el valor és alt, el que estem veient és que la mostra està ben classificada, que la xarxa ja ho està fent bé. Per tant, no cal canviar les coses. Si està dient, mira, aquí, si estàs aquí, el valor de pèrdua és baix, o tendeix cap a zero, perquè ja ho estàs fent bé, no cal canviar res. En canvi, al revés, si per la classe d'interès el valor de sortida del softmax és molt petit, vol dir que estem aquí, la xarxa ho està fent fatal, ho està fent molt malament. I llavors, i justament, si ho fa malament, la forma de dir-li a la xarxa, ei, has de canviar coses, és amb el valor de pèrdues. Per tant, en aquests valors, almenys logaritme és positiu, que és el que volem. Volem que per valors molt petits de sortida de softmax, la pèrdua és molt gran, però ho està fent molt malament. I això farà que els paràmetres s'actualitzin a la direcció contrària del gradient. Per tant, que tot esperant que la propera vegada que l'entrenament vegi aquesta mostra d'entrenament, doncs ja no ho faci tan malament, ja potser ja estigui aquí i al cap de 2 o 3 o 4 o 5 iteracions cada vegada vagi fent prediccions millors, de forma que al final doncs ja ho predigui bé i ja no hi hagi pèrdues per aquesta mostra. Sí? Algun dubte d'això? Sí, que us estic justificant perquè a la sortida del softmax, quan calculem la funció de pèrdues, hi ha el menys logaritme. El menys logaritme és aquesta funció que us he pintat aquí, que el que fa és que si el valor és alt, doncs ens dona un valor, la sortida del menys logaritme és petit. Recordeu que estem calculant funcions de pèrdues, eh? Per tant, i que com més gran sigui el valor de funció de pèrdues, això després el que farà és modificar més els paràmetres. Com més pèrdues, això acabarà provocant gradients també més grans. Vale. Llavors, quan tinguem, si aquí el que he fet és he sumat amb les K dimensions dels vectors, la K és l'índex dels vectors, aquest, el que aquí fa corrent així, però com us deia abans, quan entrarem normalment farem lots de N mostres, que això també us he mostrat abans. Per tant, quan entrenem, de fet, farem N, calculem la funció de pèrdues per N mostres i al cap de calcular aquestes funcions de pèrdues per aquestes N mostres serà quan actualitzarem els paràmetres de la xarxa. Molt bé, ara que ja ho he explicat, us puc donar la resposta completa al que dèieu abans. No, no, el que us dic aquí no us ho demostro, però ho podeu pensar si voleu, però es pot utilitzar la funció L1 i L2 per la task classificació? La resposta és que sí, però, en general, aquesta funció de pèrdues de l'entropia creuada que us he presentat funciona millor que la L2. Perquè sovint la funció d'error L2
dona molt d'èmfasi a les prediccions dolentes, és a dir, els hi fa i passa, o sigui, donen massa atenció, perquè penseu que hi ha una L2 que puja molt i que no està acotat. En canvi, el menys logaritme, doncs, està com tot el tema molt, molt més controlat. I, a més, quan tenim sortides que s'acosten a 0 o 1, hi ha molt poc gradients i llavors fa que l'entrenament sigui molt més lent. Llavors, a nivell pràctic, bàsicament, aquesta funció de l'entropia creuada funciona millor. Llavors, vaig a fer-vos un exemple ara en el qual calcularem la funció de pèrdues per un lot, un batch, de 3 mostres. Aquí us estic donant ja les sortides de la softmax per 1, 2 i 3 mostres. I per cadascuna d'aquestes 1, 2 i 3 mostres us estic donant les seves etiquetes. Vale? Que això seria la primera mostra és de la classe 1, la segona mostra de la classe 2, la tercera mostra de la classe 3. Vale? Això estan alineats, aquestes 3 amb aquestes 3. I el que voldrem fer és, fent tot, calcular l'exactitud de les prediccions, després la funció de l'entropia creuada i després doncs, veure i discutir quins resultats diferents surten aquí. Anem a veure. Anem a calcular l'exactitud de les prediccions. Per tant, ara no estem calculant l'entropia creuada, sinó l'exactitud de les prediccions, que no és diferenciable, però que veureu que entendreu per què, entendreu millor per què fem la funció de l'entropia creuada. Llavors, recordeu que si fem la... Tenim les sortides d'aquest estil, de la capa de softmax, en principi el que fem és agafem la funció argmax, vol dir mirem l'índex del valor més alt i predim aquella classe. Vol dir que per aquesta mostra d'aquí, com que el valor més alt és el 0,4, doncs l'1 està aquí, aquí el 0,7 l'1 està aquí i el 0,7 l'1 està aquí. Serien les prediccions. Sí, que et trauríem a partir de mirar la capa softmax i quedar-nos amb el valor més alt. Si això ho comparem amb el veritat terreny en el cas de l'exactitud, doncs quina exactitud tindríem en aquest cas? Podríeu dir quin número d'exactitud de les prediccions tindríem en aquest lot de 3 mostres, en aquest batch de 3 mostres. Quina és l'exactitud que tenim en aquest cas? La cura sí. Recordeu que la cura sí és exacta, perfecte, 2/3, m'heu escrit al xat que és 2/3 perquè és el percentatge o la relació de prediccions correctes respecte a totes les prediccions. Per tant, faríem això, diria, mira, la primera està malament, la segona està bé, la tercera està malament i d'aquí podeu dir, doncs, 2/3, 0,66 d'exactitud i si voleu enfocar-ho a partir de la matriu de confusió que també us vaig presentar un dia, ho tenim aquí a la dreta, és el mateix, només com un altre punt de vista. Que és dir, faig tota la matriu de confusió i recordeu que l'exactitud es calcula mirant els valors de la diagonal. Dividint, si sumem els valors de diagonal, dividim per tots els valors, tot el recompte que tingueu en tota la matriu. Per tant, diagonal n'hi ha 2 i en total hi ha aquest 1, que no sé si ho veieu massa, però aquí a la primera fila, última columna, hi ha un altre 1. Per tant, és el mateix, només que en forma de matriu de confusions. Molt bé, ara tenim l'exactitud. Anem a fer, a calcular una mètrica alternativa de classificació, que és la funció de pèrdues de l'entropia creuada, que és la que us he explicat avui com a nova. Com ho fem, doncs? Recordeu els passos a seguir. Hem d'agafar els valors de la softmax, li hem de passar el menys logaritme, llavors agafeu aquests valors, calculeu menys logaritme i obtindreu aquests 3 valors que teniu aquí. I com que teniu un lot de 3 mostres, el sumeu i ja està. Dóna 1,92. Sí? O sigui, senzillament, aquí el que hem utilitzat, la probabilitat de terreny, l'hem utilitzat per saber en quin punt del vector havíem de mirar. Sí? Llavors, a nivell d'exactitud, el resultat que hem tret un 0,66, el 2/3,
a nivell d'entropia creuada és el 1,92. Una cosa, Xavier, pero Sí. entonces no estás corrigiendo el 1 ese que te quedaba en la predicción, en la primera columna, segundo sitio, segunda fila, ¿no? Columna, aquest d'aquí? Si vuelve, mira, vuelve atrás, creo que son dos diapos, hacia atrás. Bueno, sí. Aquí mismo, en la predicción tú tienes un 1 en la primera columna, segunda fila, ¿no? Vale, aquí, sí. Sí. Ese 1 lo seguiràs tenint, no? O... Sí, sí, ara sí, ara no estic canviant res. Vull dir, sí. Sí, ara, el, de fet, crec que si t'esperes a que fem el següent pas ho veuràs una miqueta millor com funciona. Vale, sí. Vale. Lo vale? Siento, sí. En aquest exemple, estic... Sí, jo el que vull és que comparar dues formes diferents d'avaluar una tasca de classificació, val? Amb l'exactitud o amb l'entropia creuada. Vull comparar això. L'exactitud funciona així, ja està. I com, tal com tu dius, anem a dir aquí, bueno, aquí tenim un error, no? I això ens computa com a error. En aquest cas, si vols anar-ho veient per on van els tiros, aquí, que la, anem a dir que la predicció podria ser, diríem que és errònia, però aquí estem utilitzant el 0,3. No? No l'estem ignorant del tot. I aquí veiem aquesta última part. Vale, el problema és que aquesta última part l'hauríem de fer el proper dia. Eh? Vale. Fem una cosa, pel proper dia. Ja. Op, vaig aquí al Classroom i ara he posat les coses una mica amb l'ordre que no toca. Pel proper dia voldria que féssiu aquest exercici que teniu aquí. Que és, vale, que és el que després compararem. Eh? Si voldria que ara repetíssiu el que us he... El que sí que he fet, però ara en aquest altre cas. En aquest altre cas teniu que la primera columna és diferent. Si estareu comparant aquestes dues... Teniu que la primera... No, estan canviats... M'entenen? No estic segur si el mateix. Sí, no? Vale. Aquest segon que teniu aquí sota, aquest vaig bé, és el que us poso com a deures. Vale? Llavors, calculeu-lo pel proper dia. No heu de lliurar, però sí que vull que feu el càlcul. I quan el feu, vale, feu el càlcul, val? Per comprovar que el seu fer. Quan el feu, us ha de donar aquest resultat. Si us donarà... aquí. Us donarà... aquest resultat. Donarà un cross-entropy, si ho feu bé, si enteneu com es fan tots els càlculs, que els heu de fer perquè si no el dia de l'examen tindreu un problema, vale? Per tant, feu-ho, tindreu aquest valor. Llavors, fixeu-vos ara una mica en la pregunta que em fèieu. Ui. Que em feia, que em deia, bueno, no estàs corregint el fet de que en el aquest batch A, que és el que hem analitzat, aquí tenim un 0,4, que seria com la classe que té la sortida de sobre més alta i que és errònia, val? Però és que la classe correcta aquí té un 0,3. En canvi, en aquest altre exemple que és el que he de fer a casa, a la primera de les mostres, aquí teniu un 0,1. Llavors, comparant aquests dos, anem a dir, vaig, si només mirar la primera mostra, val? Oblidem la resta. Si tenim aquesta predicció o aquesta, si en aquesta prediries aquesta classe, que està malament. En aquesta prediries aquesta classe, que també està malament. Però d'aquestes dues, creieu que hi ha una és pitjor que l'altra? Només mireu la primera, les mostres. I només si compareu... Si només tenim una xarxa que us dona aquesta predicció. Una altra xarxa que us dona aquesta predicció. Creieu que n'hi ha una que funciona millor que l'altra? I si és que sí, quina? La que genera el batch A o la que genera el batch B? Les prediccions del batch B.
D'acord, la A, no? Per què creieu que la xarxa que genera aquesta mostra de batch A funciona millor que la que genera la mostra de batch B? Per què és això? Per què creieu? Per què m'esteu dient que creieu aquesta? Perquè igualment s'equivoca, no? Vull dir, aquí diu que aquesta és la classe, la SOC més alta, i aquesta diu que aquesta és la classe amb la SOC més alta. Les dues s'equivoquen. Però quina és la diferència? L'entropia és més alta, sí. El tema està que les dues s'equivoquen, però que aquesta s'equivoca menys, no? Aquesta, per la classe bona, dona un valor més alt. Per tant, és com si aquesta xarxa una mica sí que li dona valor més a la classe 2, però està com bastant dubtosa, no? Les tres classes que prediu, diu, hosti, no ho tinc molt clar. 0,3, 4, 0,3, no ho té molt clar. En canvi, aquesta, la xarxa que generaria la mostra de batch B, aquesta té molt clar que és la classe 3 i, per tant, s'està equivocant molt. S'equivoca molt comparat amb aquesta. Llavors, el fet que s'equivoqui molt aquesta respecte a aquesta és un comportament que podem capturar amb la funció de pèrdues de l'entropia creuada, però que no podem capturar amb l'exactitud. L'exactitud, aquesta ens dirà, t'has equivocat, i dirà, aquesta t'has equivocat. I ja està. En canvi, amb l'entropia creuada, quan feu els números, veureu que els números que surten del batch B, la funció de pèrdues és més alta, per tant, ho fa pitjor. Sí, el tema de l'exactitud, com que és una mica blanc o negre, o l'encertes o no, perds el fet de saber, bueno, l'encertes blanc o negre, tu, de fet, al final estàs donant valors de confiança que són continus, per tant, pots tenir-los present, no cal fer una decisió blanc o negre i avaluar respecte a això. Justament la funció de pèrdues d'aquest estil basades en l'entropia, doncs, donen més informació. I això també permet, doncs, entrenar-ho millor, no? Perquè si una xarxa no falta malament, no li injectes tanta pèrdua com una xarxa que realment ho fa molt malament. De fet, aquesta xarxa, fareu bé l'exercici, però aquesta, la de batch A, està molt segura que la segona mostra és la classe correcta, que és aquesta. I la tercera mostra també està molt segura, està molt més segura, la tercera mostra, no pas la xarxa del batch B, que aquí, bueno, està bastant dubtosa, no? Aquí la primera diu, està molt convençuda, que és la classe C, i és errònia, i les altres dues les encerta, d'acord, però té molts dubtes. Té un 0,4 comparats amb 0,3. Per tant, no ho està fent tan bé, en aquestes mostres tampoc ho està fent tan bé com la xarxa que generaria les mostres del primer lot, del lot A. Sí? Llavors, aquí la gràcia està que la funció de pèrdues de l'entropia creuada ens dona aquesta informació que l'exactitud no ens dona millor per entrenar. És més, o sigui, afina més, és més tova, en el sentit de més soft. No té unes decisions tan abruptes, hard. Vinga, seguim. També potser us plantejareu què passa si la sortida, en lloc de ser un one-hot, vull dir que només una de les classes pot ser correcta, potser hi ha més d'una classe correcta, no? Podries tenir, com en aquest cas, imatges que tenen diferents etiquetes. Aquí és un cas com també molt, molt factible. I aquests casos, que s'anomena classificació multi-etiqueta, com els gestionem amb les eines que tenim? Doncs, en aquest cas, una forma de resoldre-ho és dir, mira, doncs el que farem és, a la sortida, no posem una softmax i recuperem aquella idea de dir, doncs, cada sortida és... cada sortida diu si és d'aquella classe o no. I ja està, i prenem decisions binàries individualment per cada classe. És a dir, tindrem la primera neurona per a cotxe, la segona per a automòbil, l'altra motor vehicle. No, que pots tenir una imatge, no? De fet, segurament, si tens aquestes classes en la teva
les teves sortides, una imatge que tinc un cotxe, hauria d'activar-se per totes elles. Llavors, senzillament, utilitzes cada neurona de sortida per separat. Li poses una sigmoide i que diguis cotxe, no cotxe, automòbil, no automòbil, vehicle de motor, no vehicle de motor. Poses una sigmoide, un llindar de decisió i així pots predir més d'una etiqueta per imatge. Cap problema amb això. Anem, però, a pensar una miqueta, si més enllà de l'arquitectura, com ara adaptem la funció de pèrdues a aquest nou concepte. Doncs hi ha una versió de la funció de pèrdues de l'entropia creuada que ja està adequada per la classificació multietiqueta. La forma aquí d'interpretar-ho és que el que farem és, segons si per aquella mostra volem que si volem que la sortida sigmoide sigui alt o baix, li utilitzarem com aquesta funció d'interruptor, com un interruptor binari. No tinc clar, sí, vale. Com un interruptor binari. Què vol dir això? Imagineu-vos que per les etiquetes de la imatge, vol dir que la i és 1, estarem mirant aquest terme, no? Perquè serà 1 per no sé quantos. I quan la i valgui 1, aquí tindrem 1 menys 1. Per tant, vol dir que aquesta part d'aquí valdrà 0, 0 multiplicat per el que sigui, tot això queda desactivat. Per tant, quan mirem les sortides, si això és un sumatori amb K, val? K, recordeu que és totes les dimensions del vector de les classes. En l'exemple d'abans serien les tres classes. Quan mirem l'etiqueta, que sí que està present, tenim aquest terme, logaritme de la sigmoide, que ara pensarem què vol dir, eh? O sigui, perdó, menys el logaritme de la sigmoide. I, en canvi, quan la i sigui un 0, aquí tenim 0 per logaritme, per tant, aquesta part queda desactivada, per això s'anomena un interruptor binari, i, en canvi, 1 menys 0, llavors s'activarà aquesta part, que és el logaritme de 1 menys la sigmoide. Anem ara a pensar què passa quan activem una cosa i una altra. Llavors, si imagineu que tenim un valor de la sigmoide, de la sortida sigmoide que és alta. Si això d'aquí és alt, el logaritme d'un valor alt, ara m'haig de tornar a posar la gràfica una altra vegada, no me'n recordo, el menys logaritme d'un valor alt, un menys logaritme d'un valor alt, enrere, jo escoparé la gràfica, va. menys logaritme d'un valor alt és baix. Per tant, si s'activa aquesta part, que us la copiaré allà i serà més fàcil. Per anar analitzant la funció que està així. Poso aquí un raconet i en tindrem prou. Vale, aquí tenim la funció menys logaritme, que és el que ens interessa. Diem, si tenim un valor de sigmoide alt per la classe que ens interessa, vol dir que estem per aquí, per tant, la pèrdua és baixa. Sí, una pèrdua baixa per un lògic alt de la classe de Grand Truth, o bé, si small logic for, o bé, si no és el cas, si és, estem pensant, estic suposant el cas que la xarxa ho fa bé, eh? La xarxa ho fa bé, quan estiguem en el cas de que no és la classe que ens interessa, la sigmoide, sí, vol dir que aquí hi ha un 0, vol dir que aquesta part, la i és un 0, 1 menys 0 s'activa aquesta part, la sigmoide té un valor baix, perquè estic suposant que la xarxa ho fa bé, i 1 menys un valor baix, també ens estem col·locant en aquest rang alt, o sigui, un rang alt entre 0 i 1, eh? Perquè sempre aquí estem jugant amb valors entre 0 i 1, i que, per tant, serà pèrdua baixa. Per tant, si la xarxa es comporta bé, les pèrdues són baixes. Si la xarxa està fent prediccions dolentes,
tant en un sentit o en l'altre, doncs tot el discurs que he fet al revés. Llavors sí que hi haurà punts de pèrdua, sí que hi haurà gradients que actualitzaran els paràmetres de la xarxa. Sí? Algun dubte? Sí, aquí és important, sobretot, entendre el tema dels d'aquest interruptor binari, eh? Que la I és o 1 o 0. 1 si és a la classe i 0 si no. Llavors, ara, com que és un cas multietiqueta, insisteixo, que cadascuna de les imatges pot tenir més d'una etiqueta, ara tots els termes es tenen en compte. Molt bé, anem per l'última part, que són les funcions de pèrdues quan tinguem problemes d'ordenació, aquests de rànquing. Què vol dir problemes d'ordenació? De vegades això se'ls anomena problemes de metric learning, val? Són funcions de pèrdues, que el que vols és intentar predir la distància o similitud. Sí. Distància i similitud són conceptes que són antagònics, però és com si predius un, és com si estiguis predint l'altre també. Anem a parlar de distàncies. Vols predir la distància relativa entre dues mostres, entre dues imatges, dues mostres del que vulgueu. Què vol dir? Que ara tindrem una arquitectura, que ara us l'ensenyaré, a les quals li posarem dues mostres, X1 i X2, i la xarxa neuronal, la seva sortida, podeu pensar que és un regressor, si voleu, és la distància entre aquests dos valors. De forma que si s'assemblen, això tendirà a 0. Si no s'assemblen, tendirà un valor alt, anem a dir-ho. Sí? És com, de fet, és una regressió, però, de fet, per acabar definint si estan a prop o lluny, necessitareu etiquetes de classificació. És com un entremig. Llavors, quan es calculen les funcions de pèrdues, en aquest cas, hi ha un concepte que és important, que és el que s'anomena el marge o bisagra, crec que es diu en català. Estic segur. Això és aquesta figura, aquest objecte a les portes, que fa el tancant de les portes. I és això, en anglès diu hinge. I té a veure amb aquesta corba, que ara us l'explicaré què vol dir aquesta corba. Val? Aquesta corba el que t'està dient és que per entrenar aquestes xarxes, el que farem és que si tenim una parella de mostres, que és el que teniu aquí, que quan la meva xarxa em digui que la distància entre aquestes dues mostres és més gran que un marge, aquí seria 10 marge, però podria ser qualsevol marge, marge M, que quan calculis la seva funció de pèrdua, la seva loss, no, o sigui, no li propaguis, no li posis loss. El que t'està dient, en el fons, és que si la teva xarxa, si tu li dones dues mostres, la teva xarxa ja t'està dient, ei, aquestes dues mostres X1 i X2 estan molt lluny, estan més lluny que el teu marge M, ja dones per bo, ja no cal que li propaguis gradients a la xarxa. La xarxa ja ho està fent bé, és com si ignoressis aquesta parella perquè la xarxa ja ho està fent bé. No hi ha res a aprendre aquí. Aquest és el concepte. Si quan hi poses parelles, que es diuen de parelles negatives, que ja ho estan fent bé, és a dir, tu li estàs en aquesta xarxa, li estàs posant dues mostres que tu, perquè tens les etiquetes, ja saps que han d'estar lluny. No? Típicament, per exemple, que són de les diferents classes. Tu pots, per entrenar això, pots agafar la teva base de dades d'MNIST, MNIST, treure mostres, i si les mostres són de la mateixa classe, vols que estiguin junts, si són de classes diferents, vols que estiguin lluny. I així pots entrenar una xarxa. Si ell ja et posa les mostres que tu vols que estiguin lluny, lluny, la xarxa, vol dir que ja t'està dient, ei, la distància de la xarxa, t'està dient, ei, ja està, estan molt lluny, ja no cal calcular, ja no, l'os és zero, vol dir, ja ho està fent perfecte. A nivell matemàtic, aquest concepte que us estic explicant, ho veureu formulat més o menys de la següent forma, dirà, la funció de pèrdues per les parelles negatives, que depèn de la distància, serà zero, sempre que aquest valor d'aquí
no sigui negatiu. Què vol dir? Perquè tinc la funció màxim, no? Vol dir, la funció màxim el que farà és es quedarà a valor màxim entre aquesta parella. Llavors, un dels membres de la parella és 0. Llavors, es quedarà amb el 0 si el segon terme bàsicament és negatiu. Si el segon terme és negatiu, ell es quedarà amb el 0. I el segon terme és negatiu si la distància entre les dues mostres en valor absolut és més gran que el marge, que el hinge, bueno, que el marge M, que voldrà dir que estem aquí. Val? Aquí teniu la formulació matemàtica d'aquest concepte que us he explicat de forma gràfica. I això quan es fan entrenant xarxes per això, per saber, per predir si dues mostres estan lluny o a prop, que això es fa bastant, i de fet el vostre projecte anirà d'això, i si voleu fer-ho molt bé, el vostre projecte heu de fer just el que us estic dient ara, o sigui, entrenar una xarxa perquè faci aquesta tasca en concret, doncs va molt bé. Ara us ensenyo una mica més aquest concepte. Imagineu això, no? Que teniu una base de dades, en aquest cas de jugadors de la NBA, hi ha l'Steve Curry, l'altre mai me'n recordo com es diu, però segur que vosaltres m'ho direu, aquest home d'aquí, però crec que a més tenen com un nom dels... Són jugadors que s'assemblen o semblaven molt, els no sé què, Twin, no sé quantos. Bé, és igual, total, jugadors de bàsquet, d'acord? ¿Vale? En aquest cas, aquest és el mateix jugador, l'Steve Curry. Quan posa CNN vol dir una xarxa neuronal, convolucional, que ja veureu de què és. I què fa? Si tens imatges del mateix jugador en moments diferents de la seva vida, o diferents, aquí porta més barba que no pas aquí, però dius, és el mateix jugador, el que farà serà, voldràs que la seva similitud entre aquestes dues imatges sigui petita. I si compares aquests dos jugadors, que malgrat que s'assemblin són diferents, voldràs com que la seva similitud sigui gran. Klay Thompson, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs Klay Thompson i Steve Curry, si vols que la xarxa sàpigues distingir que són diferents, tu ensenyaràs exemples d'imatges d'aquests dos jugadors i diràs, mira, aquests són diferents. I aquesta és com la forma com s'entrenen. Com ho faràs? Faràs parelles de positives, parelles positives d'imatges del Steve Curry, de Klay Thompson, entre ells, i aquí diràs, calcularàs la distància, això serà la vostra funció de pèrdues, però també faràs parelles negatives. No? Agafaràs imatges de l'Steve Curry i del Klay Thompson. Si quan li poses a la xarxa una parella d'aquestes, la xarxa ja et dona un valor de distància més gran que un hiperparàmetre M que tu li poses, estaràs en el cas del Hinge-Loss i no hi haurà funció de pèrdues. Val? Només entrenarem amb parelles negatives que estiguin més propera, que la seva distància hagi estat predita com a més petita que el marge. Si només entrenem les parelles negatives que corren per aquí. Perquè són parelles negatives que haurien d'estar més separades i volem que la xarxa realment les separi més. Per això ho utilitzarem. Aquesta expressió, si aquest concepte, si voleu una expressió matemàtica, podeu expressar també matemàticament d'aquesta forma. De nou, jugant amb la idea aquesta que la Y et diu si la parella és de la mateixa classe o no. Si la parella és de la mateixa classe, és 1 per aquesta distància, pot ser una distància i la 2, com tenim aquí. O si no, si la parella és de classes diferents, per tant, quan la Y podem identificar-ho amb un 0, 0 per, això no serveix per res, 1 menys 0, ens quedem en aquesta part, i aquí teniu la funció del bisagra, el Hinge-Loss o el Margin-Loss. Una variant d'això són les funcions de pèrdues amb tripletes, que vol dir, ja no entreno parelles de positius i negatius, sinó que entreno amb una àncora i llavors ho combino un positiu i un negatiu. Llavors, entreno amb tripletes. I això també s'ha vist que funciona bastant bé. Bueno, bàsicament, el concepte és que és el mateix, que quan entrenem amb tripletes, el que voldreu és que si la distància entre les dues parelles si estan etiquetades malament,
Vale, espera, ho farem al dibuix, ja me'n recordo. Sí, imagineu-vos que comenceu per aquí, no? Comenceu, agafeu, teniu una àncora, un negatiu i un positiu. I aquí, en aquest cas, en aquest exemple, estan mal etiquetades, no? La distància respecte entre l'àncora i la negativa és més petita que la positiva, que seria aquest cas d'aquí. Sí? Per dir, si aquesta distància és més gran que aquesta, per tant, si fas la resta, això és positiu. Per tant, això és un problema. Aquí anem malament. Aquí s'ha d'aprendre. Si tenim aquesta situació, hem d'aprendre. Hem d'aconseguir que això canviï. Per tant, aquí calcularem l'os. O bé, no és que sigui negativa, però que no estan prou separades. No? Si de fet, a més, a banda de tenir, volem una forma d'aquest estil, que la distància a la positiva, entre l'àncora i la positiva, sigui més petita que la negativa, volem que la diferència entre les distàncies sigui més gran que M. Llavors, si és més petita que M, també hem d'entrenar. També calcularem l'os que ajudaran a l'entrenament. Això s'entrena tant en els cas dels... Feu amb parelles o feu amb tripletes, el que fas és tu tens una xarxa neuronal i la mateixa xarxa neuronal li poses totes les mostres, treus uns vectors al final, unes representacions, amb les quals acabes calculant la distància, que sigui la L1 o la L2 o la distància de regressió que vulgueu. I, de fet, això, aquí teniu un exemple amb tripletes que va anar, bueno, un treball del 2015 que va demostrar que anava molt bé per distingir cares. Ja per acabar, si voleu començar a fer proves amb el PyTorch, que això ho anem veient en les properes pràctiques, teniu aquí totes les funcions que us he anat explicant amb PyTorch, podeu clicar i mirar la documentació. Ja només per acabar, perquè és una cosa, un tema molt breu, que són les pèrdues per regularització. Funció de la següent forma. Si quan entreneu hi ha un altre tipus de pèrdues que sovint fareu, que el que fan és agafen els pesos que teniu a la vostra xarxa i una mica intenta que aquests pesos, com dir-ho? Si s'ha vist que el que no va bé és que en una xarxa tinguis uns pesos que són molt grans i altres molt petits. Vale? Això anem a dir que no vols. Tu que vols que tots els pesos que tinguis facin coses. I una mica per forçar que això no passi, que no tinguis pesos molt més grans que altres, s'introdueixen el que s'anomenen funcions de pèrdues de regularització. Que aquí, per exemple, el que fas és agafes cadascun dels pesos i els elevas al quadrat. Llavors, com que els estàs elevant al quadrat en cadascun d'ells, i els sumes tots, anem a dir, si tens pesos que se'n van molt més gran que els altres, això se't dispararà molt. Llavors, és una forma de promoure que els pesos no creixin molt. Perquè és una funció de pèrdues, per tant, vols que això sigui petit, per tant, no vols que això sigui molt gran. Bueno, hi ha la funció L2, organització L2, que també se diu weight decay, i també hi ha un altre equivalent que es diu la funció L1, i de vegades es posa les dues i tot. I s'ha vist que utilitzant aquest tipus, afegint aquest terme a les funcions de pèrdues, d'organització L1 i L2, va millor per entrenar en algunes situacions. Ja està. Crec que us soni això i que penseu que quan entreneu ja veureu que això ho farem a les pràctiques, que això hi haurà una pràctica que sortirà això, i ara fem una funció de pèrdues de regularització i veureu que el sistema entrena millor. Aquí teniu també un missatge d'un dels creadors de PyTorch on explica que la regularització L2 ja està implementada en els optimitzadors, però que si voleu fer la L1, l'heu d'escriure vosaltres mateixos. I fins aquí la sessió d'avui. Aquí teniu moltes més funcions de pèrdues, però crec que pel curs que estem fent ja en teniu prou. I si us sembla, paro l'enregistrament per si algú tenia vergonya de...